Hola, soc la Mercè Català, cap de llista d'acord municipal Mont-ras al Pont. A Mont-ras ens cal des de fa molts anys un planejament urbanístic que ens separi les àrees de desenvolupament de futur del municipi. Les àrees que han de ser purament residencials, les zones que han de ser comercials, la part forestal, tota la plana agrícola. No podem estar fent aquestes petites modificacions puntuals que estem fent des de fa anys. Damunt veïns se'ls deixa fer unes casetes en una zona rústica, els altres no. Qui ho tria i de quina manera s'estan decidint. Les normes que tenim al municipi de Mont-ras són molt obsoletes. Es van fer el 1985, en aquella època es van planificar bé, s'ha quedat saturat i en aquest moment el recurs que té urbanísticament l'Ajuntament només és fer petites modificacions. Què són petites modificacions? Doncs a vegades es poden traduir en petits favors. Per què uns veïns es poden fer o algun propietari s'ha pogut fer vivendes en una zona rústica? Doncs perquè se'ls ha admès des de l'Ajuntament. Per què d'altres no? Doncs tampoc se sap. El més clar és, si nosaltres anem a votar i cada vot té el mateix valor, sigui la persona que sigui del municipi, una vegada tenim constituït el govern, qualsevol propietari ha de tenir els mateixos drets dintre de la mateixa situació. Per tant, Mont-ras ens cal i ens urgeix tenir una planificació urbanística pel desenvolupament del futur d'aquest poble.